mitjans de xat i la pregunta primers, per referència, sí? No, fem-vos, Toni, un resum com has vist el partit. Bé, jo crec que ha sigut un partit entre dos equips que necessita per el partit a guanyar perquè l'únic que valia eren els 3 punts per als dos. Crec que ha sigut un partit de moltíssima intensitat entre, com estava dient, dos equips que han necessitat per la victòria, no? A partir després, bueno, al principi s'ha picat 1-0, després l'equip de l'Arense era molt bé, ha fet, jo crec, una primera part increïble, li hem pegat la volta, hem jugat, crec que molt bé, i la segona part, un partit que tenim controlat, però el que és el futbol, no? Una jugada d'un rechaç, te fan un gol, i bueno, al final fan l'altre gol que pareixia per el primer jugador que va fer cap de la mà, per el primer jugador jo vaig de la meva posició. Preguntes nostres, Joan? Creu que l'àrbit ha sigut decisiu en el resultat final del partit? No, jo no sé si l'àrbit és... No, al final, jo t'he dit que jo de la meva posició no he vist si ha sigut en la mà, no ha sigut en tots els jugadors que ha sigut en la mà, no? Però al final, bueno, també el segon gol ha sigut una acció molt bona, no? Ha sigut un gol que el tira dalt com sol passar, però bueno, ha sigut un golaç i bueno, un treball que estàvem fent jo crec que controlat perquè no me'n recordaré una parada de Francis en la segona part, i és de veure que estava tinguent la possessió el Nàstic, però nosaltres bueno, estàvem ben posicionats i a la contra podíem fer mal, però bueno, el futbol és així, vull dir que al final el que val en el futbol és el gol i el Nàstic ha fet 3 i nosaltres 2. No sé si esperava trobar aquest Nàstic que avui ha ficat un centrecampista de més i que al final ha encaixat 2 gols i el Nàstic havia ficat 3 gols. No sé si esperava aquest tipus de partit amb tants gols o amb tan poques ocasions i tants gols. Sí, perquè ells pensaven que el que t'estava dient al principi, el teu company, l'Elàstic, victòria o victòria, i l'Olímpic, victòria o victòria. Entonces, quan un equip issa per la victòria, jo crec que ha sigut un partit bonic, de moltíssima intensitat. És de veure que no ha hagut ocasions de gol, perquè els dos equips han treballat moltíssim, no? El primer un penal, que no és una acció de gol clara, és un penal allà en una part que també hi hauria que veure-lo també, no? Jo no he vist de la meva posició, no puc veure si és o no és, no? Però bueno, són situacions de gol molt poquetes i al final 5 gols, no? I en l'altre partit que potser hi ha moltíssimes ocasions, no hi ha cap gol. Això és el futbol, no? El que te sap mal és perquè un partit que tu t'has controlat i que l'equip jo crec que ha demostrat que hem vingut així, no a tancar-s'hi darrere, si hem vingut a per els 3 punts, bueno, al final un partit que penses que pots guanyar, l'has perdut i, bueno, també haurà fet mèrits l'altre equip, no? Però, bueno, te vas en el cap un poquet, no sé, no content per el treball que ha fet l'equip, nosaltres siguem un equip de moltíssima humilitat, nosaltres no tenim res que veure, crec que en l'Nàstic, però bueno, ja he vist que l'equip ha oferit tot el que ha pogut i més de treball, d'intensitat, d'intentar jugar, i al final, bueno, ens ha anat un partit que pensaven que podien guanyar. Sí? Vale,